Els Mossos d'Esquadra i els agents de la policia local de Berga, Gironella i Porreig tornen a posar en marxa el dispositiu Grèvol, que consisteix en un patrullatge mixt per les zones comercials on s'informa els botiguers i comerciants dels delictes més comuns durant les festes de Nadal. Carme Sallés, la responsable de l'empresa Dinamització del Patrimoni, va rebre aquesta setmana la medalla de turisme que lliura la Generalitat de Catalunya en reconeixement pels seus 15 anys de trajectòria professional vinculada al turisme. Els amics del carlisme es van reunir a Caral per homenatjar els traspassats i per recordar la primera guerra carlina que va tenir com a escenari el Berguedà. Els trabucaires de Castellar del Riu van proposar diverses galejades. Mossos d'Esquadra i policia local posen en marxa per quart any consecutiu el dispositiu Grèvol de patrullatge mixta per les zones comercials de les poblacions de Porreig, Gironella i Berga. Ja bé sigui per donar amb la seva presència més seguretat als clients i responsables dels establiments, així com també per assessorar els botiguers sobre com actuar en cas de ser víctimes d'algun furt, robatori o a l'hora de pagar amb un bitllet fals. Hola, bon dia, Cristina. Com va? Bé. Tot bé? Sí. Tot correcte? Tot correcte. Aquests dies de la festa com preveu? Bueno, esperem que s'animi. Sí, esperem que la cosa vagi bé. La gent haurà de cobrar la setmana de doble i esperem que se'ls gastin. Home, esperem tots per tots, això. Bueno, et faré una mica de recordatori de, també sí, de les mesures de seguretat que s'hem anat dient. Pensem que aquests dies hi haurà molta més gent. Qualsevol persona que intentés fer un furt, que vostè veigués, sobretot, ens avises, perquè és molt important per nosaltres. Per què és important? Perquè si veus la matrícula del cotxe ens pots dir, nosaltres podem fer un control i si no, evitar que vagi amb altres botigues a fer-ho. Molt bé. Una altra cosa important, que segur que ho fas, el fet de quan tens diners, si tens molt calaix, agafar els diners i no portar-los de cop a la caixa. Portar amb hores diferents, anar a ingressar, però mirar sobretot no portar molts diners a sobre una persona sola. Que en dus molts? Dues persones. D'acord. Més que res per la seguretat. Molt bé. D'acord? Algun dubte? No. Ho solem fer ja. Ja ho sé que ho fas, que ja me'ns ho has explicat. Pel cap de Mossos d'Esquadra al Berguedà, Eduard Cuenca, es tracta de posar en marxa amb l'ajuda de les UBICs de les tres poblacions un sistema de patrullatge que ha donat molt bons resultats en anteriors campanyes i que esdevé eficaç per lluitar contra les males pràctiques. La finalitat és incrementar la presència de la policia en aquestes dates tan característiques, a l'haver-hi un volum de gent més gran als centres comercials i a les botigues, i donar una proximitat i alhora una reducció dels possibles fets delictius que es puguin ocórrer, petits furts, robatoris, etc. Amb la valoració que es farà és a posteriori, perquè després de la campanya aquesta informativa ve el que és el bolcatge de les patrulles amb una presència molt més gran en aquests nuclis comercials i les botigues, el porta a porta, com si diguéssim. Cuenca no creu que aquesta campanya de Nadal sigui més complicada que d'altres per culpa de la situació econòmica que es viu en algunes llars, però tot i això els agents prendran mesures per assessorar al màxim els botiguers. Montserrat León, presidenta de l'UBIC de Porreig, diu que aquest dispositiu pot servir molt als botiguers del seu poble. El que farem és intentar aprendre una mica el que ells ens expliquen, perquè no ens trobem en situacions violentes. Les patrulles mixtes estaran en funcionament a Porreig, Gironella i Berga i especialment en horaris comercials. Els casos més comuns detectats per les patrulles són la posada en circulació de bitllets falsos i petits furts. Viu el Nadal! Viu Berga! Viu la festa! Viu Berga Comercial!
els ajuntaments... Carme Sallés, responsable de l'empresa Dinamització del Patrimoni i presidenta de l'Associació Amics del Romànic, ha estat guardonada amb la medalla del turisme que lliura la Generalitat de Catalunya en un acte solemne celebrat al Palau de la Generalitat. La distinció vol reconèixer els 15 anys de trajectòria professional vinculada a donar a conèixer el patrimoni arquitectònic i industrial de la comarca. Sallés s'ha mostrat satisfeta per la feina feta, però diu que encara hi ha molt camí per recórrer. Per ella és indispensable que al Berguedà es facin estudis de turisme, per exemple. L'acte va reconèixer també la feina feta per altres persones d'arreu de Catalunya de cara a la promoció turística del país. Els amics del carlisme es van reunir dissabte passat al Santuari de Queralt per compartir una estona en un dels paratges de la comarca que en el seu dia va ser escenari de la Primera Guerra Carlina. L'acte va recordar la figura de Carles Hug de Borbó i Parma, hereu de la línia carlina que va morir aquest any. La trobada va comptar amb la participació dels trabucaires de Castellar del Riu que van fer diverses galejades. Una de les qüestions exposades per Toni Gol, de l'Associació Amics de la Història del Carlisme, va ser la necessitat de recuperar la Torre de la Petita, que és l'única edificació carlina que queda en peus a tot Catalunya. Per això creu que és un deure i un deute recuperar-la perquè les pròximes generacions en puguin gaudir. El pare Jordi va ser l'encarregat d'oficiar la missa a l'interior del santuari i després, fora, es van disparar els trabucs, fent sentir el tro en molts llocs del Berguedà. Un, dos, tres! El bar de Queralt es va transformar en restaurant i va oferir un dinar per tots els assistents a la trobada, on es va triar el trabucaire d'honor, que va ser per l'artista Xavier Gassó.